Aquesta matinada s'ha pogut veure un bòlid d'un color verd intens que ha travessat diverses zones de Catalunya, entre elles el Berguedà. S'ha informat de dotzenes de visualitzacions i fins i tot la càmera del Centre Astro Girona ha pogut captar la trajectòria d'aquest bòlid, que és la segona aparició del que va de més. L'altra va tenir lloc el dia 7 de setembre.